Hola, Ricard, què és això que feu a la Unió Colomenca de la pujada a les dues pedres? Hola, doncs mira, Josep Lluís, això és una cursa que fem de fa 20 anys, aquesta és la 20a vegada que la fem, i és una cursa que fem popular, que ho fem per la muntanya, que es diu la pujada de les dues pedres, i que es celebrarà el dia 22 de maig. I bueno, és una participació que es pot fer amb un recorregut de 5 quilòmetres i un altre de 10 i mig. I persones com jo, una mica grassetes, podem fer-la? I tant que sí, perquè no només és anar a córrer, també es pot fer caminant i disfrutar dels paisatges que n'hi ha per aquesta muntanya tan propera a Santa Coloma. I si jo em decideixo a córrer-la, què puc fer per inscriure'ns? Doncs mira, n'hi ha unes botigues d'esports de Santa Coloma que pots adreçar-te, com és Esports Elite, que està a l'Avinguda Santa Coloma, Deportes Atletes del Domingo Catalán, que és a la carretera La Bordeta a Barcelona, al barri de Sants. Aquí a Santa Coloma, Gram Esport, que està a la Rambla Sant Sebastià, Interesport Massip, al carrer Sant Ramon, i Guanaca, que està al Francesc Macià 53 de Santa Coloma. I després també podeu venir al recinte del Longarón, que és la seu del nostre club, Unió Colomenca, i també es pot fer per e-mail, per internet. El preu de la cursa aquesta és de 10 euros i fem una botifarrada que entra dins d'aquest preu, begudes, una samarreta i una bossa en regals. I després també fem unes curses pels nens petits de 500 metres, allà al mateix parc de la Bastida. És això el que fem. Molt bé, doncs ja ho sabeu, si voleu córrer i passar una bona estona a la natura, veniu a la pujada a les dues pedres. Us ho recomana la Unió Colomenca d'Atletisme. Gràcies.